La pandèmia del coronavirus va arribar a casa nostra just quan començava el degel i, per tant, totes les activitats als rius d'aigües braves, com el Noguera Pallaresa, es varen aturar en sec. Només els professionals del caiac i del ràfting, a principis de maig, podien baixar per entrenar-se, de manera que el riu presentava una inusual solitud. Ràpids com la Rentadora i molts d'altres permetien al guia de riu Patón Gallego no haver de pensar per uns moments amb el daltabaix econòmic que representava no tenir feina. Per sort, durant l'estiu l'activitat va anar tornant a poc.